Hola, jo sóc Snow. Avui som 30 de setembre de 2025. Faig tard, perquè dos coses. La primera, tinc un refredat. Ahir i avui no em trobava bé i avui una mica millor, però una mica constipat. A dit a dir, i pensaré l'endemà, no faré jocs, aniré a dormir. I després, avui, a les 2, hem anat al quiromassagista un altre cop a fer tot i millor. Fa un mal. No als músculs. Als tendons, sí. No als músculs. Espera, no. Sí, la setmana que ve parlaré d'això, el FK o insultar a l'altre la setmana que ve. Aquesta no és... no. Adeu, que vagi bé i el dijous hots. Adeu.